Gràcies a la càtedra d'ICID MuleSoft UPV, l'alumnat de la Universitat Politècnica de València es beneficiarà de la formació avançada en MuleSoft, plataforma líder en integració d'aplicacions amb gran demanda d'especialistes. Així ho explica Joan Fons, director de la càtedra i professor de la UPV. El que està fent DICID en la universitat és apropar aquesta tecnologia als alumnes per a que siguin professionals més qualificats en este domini, en este sector, i que coneguen aquesta tecnologia que és d'un impacte industrial notable. L'empresa valenciana DICID Consulting és l'impulsora de la càtedra i, a més de formar professionals, vol nodrir-se de la capacitat investigadora de la universitat, segons afirma el seu director de tecnologia, Enrique Ruiz, titulat en informàtica per la UPV. Hem triat la UPV perquè és un entorn on se desenvolupa una llavor d'investigació molt, molt forta, i aquesta investigació és la base per a la nostra càtedra, perquè pensem que a banda de la investigació que fa la pròpia universitat, es necessita investigació en productes de mercat, com la plataforma MuleSoft, i pensem que és un entorn fonamental. A l'acte de presentació de la càtedra han participat, a més de Joan Fons i Enrique Ruiz, José Pedro Albert, director general de DICID Consulting, també titulat en informàtica per la UPV, José Capilla, rector de la Politècnica, i altres representants de la universitat i l'empresa.